I ha quedat paralitzat el desnonament d'una família previst per avui a Llucmajor. Des de primera hora d'avui de matí, una quarantena de persones s'han concentrat davant l'immoble propietat de Banca demanant la suspensió del llançament. La comissió judicial no s'ha personat a l'edifici i ha ajornat el desnonament dels Santiago Moreno, que són 14 membres d'una mateixa família, 8 d'ells amb discapacitat. Es tracta de la quarta vegada que se suspèn el desnonament d'aquesta família. L'Ibavi els havia oferit dos habitatges a Manacor i a Cap de Pere, separant els malalts i les cuidadores de la resta dels familiars, però reclamen una alternativa d'habitatge per a tota la unitat familiar. És possible que el banc torni a demanar data de llançament. Si és així, mos trobarà davant. Però sobretot mos tindrà davant l'administració, que té la mà tan dura amb la gent treballadora, amb la gent que necessita una alternativa d'habitatge, amb la gent discapacitada, i la mà tan blana amb els grans tenidors d'habitatge que estan vulnerant la llei d'habitatge contínuament. Lo primero es ayudar a las familiares que estamos aquí, por lo menos echar una mano y que nos des casa, que no hay derecho a lo que hacen.